han començat les obres per a la reordenació viària del passeig de Joan de Borbó. La reforma preveu la construcció d'un carril bus en cada sentit de circulació. La primera fase dels treballs afecta el tram comprès entre els carrers d'Escai i de Sant Carles, al costat del port del passeig. Mentre durin les obres, es mantindran els dos carrils de circulació que hi ha, però se'n reduirà l'amplada. Les parades d'autobús també continuaran a l'emplaçament habitual.